peus d'aquesta torre. Quantes coses? Qui de vosaltres no s'ha fet un petó aquí, als peus de la torre? Doncs estaria bé també, ja que estem aquí, fer-nos una abraçada. Perquè a veure, qui no s'ha fet una abraçada als peus de la torre? I recordeu que demà també hi haurà moltes activitats en el barri de Gràcia en motiu de la marató, d'esta marató que fa molts i molts anys. D'acord? 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Agafarem la barreta, la trencarem, la sacsejarem una mica i senyalarem tots en el braç gran cap al campanar. I en aquest moment començarà l'audiovisual. Un audiovisual en el qual la torre ens parlarà. Ens dirà coses que han passat ja més punts al seu voltant durant tots aquests 150 anys. Bàsicament, nosaltres som del grup de teatre del Centre Moral i Instructiu de Gràcia. Durant tot l'any, sobretot, el que fem són obres de teatre amb text. Llavors, aprofitem l'acte de la matinal, que realitzem sempre al novembre per celebrar el nostre aniversari del teatre. I ja fa uns anys que sempre fem uns números musicals per aprofitar aquest dia. I ja que és una altra manera, doncs, de fer teatre i fer llenguatge gestual, així que...